explicaré el rei dels boscos. Pues hi havia una vegada una poma que estava damunt d'un tronc i va arribar un ocellet petit que es deia papamosques. I tenia tantes ganes de picotejar la poma que després va arribar un corb negre i volia, va dir que es volia també la poma i va dir que ell era el rei dels boscos i aquesta poma se la volia menjar ell. Quan se l'estava a punt de menjar va arribar una àguila i el va fer fora i va dir jo sóc el rei dels boscos i aquesta poma és meva. I va fer fora el corb. Quan l'àguila s'estava a punt de menjar la poma, va arribar un llop i tenia tanta por que se'l mengés que se'n va anar l'àguila. I després, quan s'estava a punt de menjar la poma el llop, va arribar un ós i va dir que ell era el rei dels boscos i aquesta poma se la menjaria ell. I va fer fora. I quan s'estava a punt de menjar la poma, va arribar un any i amb les seves banyes el va fer fora. Com que estava segur que ell, com que era el més gros del bosc, que li va dir que era el rei dels boscos, que era el més gran i el faria fora. Després, quan s'estava a punt de menjar la poma l'any, va arribar una altra vegada el papamosques. I li va dir, jo lluitaré amb tu. I després l'any el va començar a perseguir i deia que el papamosques guanyaria ell. I després, quan l'any estava lluitant, el papamosques se li va entrar dintre del nas a l'any. I després ell començava a picotejar i l'any, de tan nerviós que estava, es va espategar contra un arbre i va caure al terra estic. Després, que tots veien que el papamosques tenia la poma per amb ell, no volia la poma, només volia el cuc. I van deixar menjar el cuc i ja està.